Avui us explico un conte que està darrere meu. El gegant de Sau. Molt i molt de temps, quan els ocells tenien temps, a la vall de Sau hi vivia un pescador que es deia Maurici. Estava pescant i va pescar un peix molt gros. I va pensar que com pescader, com cuinader, amb aquest peix tan gros per xupar-se els dits. Va estirar la canyalla i va sortir una dona d'aigua amb la seva llarga cabellera. M'has tret a casa meva, la força, ara et castigaré. Va fer un encanteri. Ara et transformaràs en un gegant i el dia que et quedis adormit et quedaràs ben adormit, petrificat. El Maurici va notar com s'anava fent gran. Va tornar al poble i la gent el va voler ajudar. Van aprofitar que era molt gran per llaurar els camps amb la seva mà. El dia que feia molta sol, feia molta ombra. Quan feia molt de vent, parava el cos amb el seu. Al revés. Quan feia molt de vent, parava el vent amb el seu cos. La gent estava tan contenta, que li van fer una festa amb petards, begudes, ball. Un d'aquests petards era coet. Era tan fort que va fer enfadar els núvols i van descarregar tota l'aigua que tenien guardada per tot un mar. I va ploure dies i dies. S'ho van passar tot els núvols. El poble es va començar a inundar i el gegant Maurici va ajudar a rescatar la gent. La va rescatar els animals. Si mireu, l'església va enfonsar i només se li veu la punta del campanar. I està tot blanc perquè no està acabat de pintar. Aquí i es va estirar perquè estava cansat de tant treballar. Es va estirar i es va convertir en una roca per sempre més. Estava tan adormit i cansat que es va fer realitat el conjur de la dona d'aigua. I ara, si aneu a Sau, veureu la silueta del gegant Maurici. Té la panxa grossa. L'aigua s'ho han passat tot. I ara només es veu la punteta del campanar de Sau. De quin gos, de quin gat, aquest conte ja s'ha acabat. Ens veiem ben aviat.